Convido a tots els catalanoparlants a actuar en defensa de la nostra llengua i també dels nostres drets com a consumidors, de la mateixa manera que jo hi vaig fer al Corte Inglés de Plaça de Catalunya de Barcelona quan se'm va negar l'atenció en llengua catalana, tot vulnerant els meus drets lingüístics recollits en la llei de consum aprovada pel Parlament de Catalunya. Cal a partir d'aquests moments tenir una actitud absolutament gens contemporitzadora davant de fets com aquest. No pot ser i no podem tolerar per més temps que siguem nosaltres, els consumidors, els que paguem, els que ens vegem perjudicats en la relació comercial. Aquí i a tot arreu del món, qui paga, mana. I a Catalunya, si tu has de ser atès en llengua catalana, per part d'aquella persona que està davant del públic, tu hauràs de ser atès en llengua catalana. I caldrà presentar les queixes que calguin, caldrà presentar les denúncies que calguin, però abans de preocupar-nos per si ens veuen més radicals o menys radicals, més antipàtics o menys antipàtics, el que ens ha d'importar realment és la pervivència i la plenitud de la nostra llengua. No pot ser que per la nostra manca de caràcter, per la nostra por i pel nostre què diran, la nostra llengua entri en el terreny de la minorització i sigui absolutament prescindible en les relacions comercials i de tota mena a Catalunya. Si perdem la llengua, ho perdem absolutament tot. I per mantenir la llengua caldrà tenir les actituds dures, les actituds insubornables que calguin. I tant se val el que diguin. Aquí el primer és salvar la llengua catalana i fer-la d'ús imprescindible en el nostre país. És com la farem per viure.